Hola, xics i xiques. En aquest tema estiguem treballant els ecosistemes. Ja sabeu que els ecosistemes són un ecosistema, són tots els elements que ens envolten, com per exemple pugui ser l'aire, l'aigua, la temperatura, la llum del sol, animals, plantes, és a dir, tot allò que composa tot el teu entorn. Si et fixes bé, aquest entorn és molt fràgil i depèn exclusivament de molts factors, però exclusivament depèn de les temperatures que hi facin en aquests llocs. Per exemple, sabeu que la Terra la podem dividir en diverses zones climàtiques, això ho hem donat en socials, veritat? I també sabeu que el planeta Terra podem dir que als pols, és a dir, als extrems, aquests dos extrems, es situen les zones climàtiques fredes. Per tant, les temperatures així seran molt baixes. Després tenim l'equador. L'equador és la línia en la que es divideix en dos el planeta Terra gràcies o per causa dels rajos solars que incideixen més directament. Aquesta part central, com podeu veure, és una part més àrida, més desèrtica, no és tan freda, al contrari, és més bé càlida. Si us fixeu, el planeta Terra, aquesta part central, vegeu com aquestes parts d'Àfrica són menys poblades per vegetació? Doncs és perquè així fa més calor i, per tant, n'hi ha poques precipitacions. Bé, després tenim dues zones, aquesta zona d'ací, que està entre el pol i l'equador, i aquesta zona d'ací, que també està entre el pol i l'equador, en la que es situen, anem a dir, la zona temperada climàticament. Bé, tot això influeix en els ecosistemes, perquè no seran els mateixos ecosistemes en els pols que en l'equador. Anem a veure. Podem dir que tenim uns ecosistemes ben diversos. Per exemple, així en aquesta fotografia, que també la teniu al llibre, correspon a un ecosistema de desert fred. Per què desert i fred? Sempre que parlem de desert pensem en els deserts amb dunes i amb molta sorra, molta arena. El que vegem així és un desert perquè evidentment no hi ha gran quantitat de vida i està fred perquè es compon bàsicament de gel, de zones amb gel. Clar, si això és un ecosistema, el que tenim és que tenim unes temperatures extremadament baixes, vegeu el termòmetre que hi ha situat a la fotografia, i les precipitacions seran bàsicament composades per neu. No vol dir que estigui nevant sempre, però sí que hi ha neu. En un ecosistema en el que la Terra no està present i el que hi ha és gel, sabeu que així, o podreu pensar que així poques plantes van a créixer. Per tant, faltaria la terra que dona nutrients a les arrels de les plantes, per tant, així no creix cap planta i les poques plantes que creixen ho fan damunt de pedres i són plantes de tipus molt menudet. La vida animal que hi ha així pot ser o és una vida que està a prop de les costes per a poder pescar, perquè si no, no poden alimentar-se. I, a més, tenen uns sistemes de protecció natural, com capes de greix, en el cas de les foques, per exemple, o els lleons marins, i en els ossos polars, a part de greix, també tenen un pelatge especial, del que també hem parlat en alguna ocasió, que permet l'entrada de la llum i calfa el seu organisme, el seu cos, la seva pell. Bé, tenim taigà. Taigà és la zona, podríem dir, que està un poc més cap a baix del pol, però on ja podem trobar terra. Per això sí que es desenvolupen algunes plantes, com poden ser pins i avets, i alguna vegetació un poquet de tipus arbust més menudeta, i el que tenim són unes temperatures també extremadament baixes, però així ja comencen a produir-se precipitacions de neu i també en forma de pluja. Això el que fa és, evidentment, donar aigua a la terra, que, junt amb els nutrients de la terra, l'aigua i la llum solar, provoquen que les plantes que hi creixen puguen fer la fotosíntesi, és a dir, la fabricació del seu propi aliment. Per tant, sí que es desenvolupen un tipus de vegetació que està formada per això, per
boscos de pins i avets, que són uns arbres que es diuen coníferes, precisament per això, perquè tenen forma de con, i estan preparades per a que quan neve, per exemple, la neu s'esvare i caiga amb fulla perenne, unes fulles molt finetes, ja sabeu com és la fulla del pi, i no retinga el gel i puguen absorbir llum solar. Després, si anem baixant un poquet més cap avall, que seria ja la nostra zona, com podeu veure, així ja hi ha una gran vegetació en aquesta zona d'Europa, podeu veure que tenim els boscos temperats. Així ja es caracteritzen per unes temperatures. Com deien, les temperatures són unes temperatures ja temperades, ja comencem a pujar, s'eleven les temperatures comparades amb les de la taigà, vegem que ja baixem, estem en la zona temperada i així ja comencen a pujar. Les precipitacions poden ser en forma de neu i en forma, sobretot, de pluja, evidentment, forma de neu quan estiguen a més altitud, les muntanyes, o inclús si dins de la zona temperada, quan més ens acostem a la part del pol, o així, també podem trobar zones en les que puga nevar, però sobretot a gran altitud. I pluja, sobretot pluja. Clar, tenim una temperatura ideal, tenim estacions, és a dir, així les estacions estan ben diferenciades, l'estiu i l'hivern estan ben diferenciats, per tant, les plantes i els organismes vius, els animals, proliferen molt, no? Perquè és un lloc idòneo per a la vida. Si baixem cap ací, si baixem a aquesta zona, tenim la zona equatorial. En aquesta zona, com podeu veure, les temperatures són extremadament altes. Extremadament altes vol dir on pràcticament la vida és molt complexa, sobretot també per la falta d'aigua. La falta d'aigua, que és tan essencial per als éssers vius, provoca que la vida en les zones càlides siga molt complexa. Després tenim la sabana. La sabana ve a estar per la part equatorial, però un poc més baixa, és la part de la sabana, i el que tenim així són algo semblant al desert, és a dir, temperatures extremes, però degut a la pressió atmosfèrica, és a dir, als núvols que mitjançant la rotació del planeta es van desplaçant i les corrents d'aire, així el que tenim és pluges torrencials, és a dir, molta pluja durant una època de l'any. Què passa? Que aquesta pluja serveix per a alimentar molta vegetació on creixen els grans herbívors, com la girafa que vegeu així, però també tenim els elefants, també tenim els antílopes, tenim les zebres, tenim el ñu, tots aquests animals que són grans herbívors i, degut a aquesta cadena alimentícia que m'està parlant molt, també hi ha grans carnívors, és ahí on trobem el lleó, per exemple, com a depredador natural dels grans herbívors. Bé, i ara, si ens n'anem un poquet més avall, trobem que també tenim unes altíssimes temperatures i tenim pluges pràcticament tots els mesos, a diari. A més, pluges torrencials. Així hi ha molta pluja i pot estar ploguent una setmana sencera, para 2 dies, torna a ploure. Clar, això el que provoca és algo boníssim. És on es produeixen les nostres grans selves, que podríem dir que són els pulmons del planeta. Així està l'Amazones, per exemple. I podríem trobar-ne moltes més si peguen la volta al planeta, val? Sobretot per la part asiàtica. Aquestes grans selves el que són és un lloc on, degut a les altes temperatures, les plantes creixen enormes, perquè a més es veu molt el sol, es pega molt el sol, són de gran tamany, i la gran quantitat d'aigua junta amb la terra provoquen que tinguem uns grans molts nutrients i tinguem uns boscos preciosos que tenim que protegir i cuidar, perquè sense ells l'oxigen del planeta no podria ser suficient per a la vida. Bé,
Espero que amb aquest vídeo vos servisca un poquet per a saber diferenciar els ecosistemes, què és un ecosistema, i saber-los diferenciar, saber a què correspon cada un i on està cada un.